Benvingudes, benvinguts al serial d'entrevistes que estem fent als diversos batlles i alcaldes del territori per conèixer l'actualitat municipal i totes les accions previstes que hi ha arreu del Camp de Tarragona. Avui ens quedem a la comarca del Tarragonès per marxar fins al municipi de Constantí i per conèixer totes les darreres novetats, sobretot ara que acabem aquest any, aquest curs 2022 i també aquest inici d'any 2023. Avui tenim amb nosaltres l'alcalde de Constantí, l'Òscar Sánchez, alcalde, benvingut i gràcies per estar amb nosaltres avui. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i tant. Doncs, alcalde, en primer lloc, com valora, perquè ja estem ja al tram final, no?, d'aquest primer mandat fins a l'any 2023, a un any, un mandat sobretot marcat, una legislatura marcada sobretot per la pandèmia. Com s'ha refet Constantí en tota aquesta gestió? Bueno, nosaltres des del primer dia pues, ja vam estar al peu del canó. Inclús vam ser de les primeres administracions en què vam aprovar un pla de xoc des de l'Ajuntament de més de 700.000 euros i, bueno, lògicament estan al costat de les persones que més ho estaven patint, sobretot de la gent gran i de famílies que estaven en situacions, lògicament, de molta vulnerabilitat, no? Pues des d'anar al carrer a repartir mascaretes, a portar els deures als nens dels col·les, portar-los a casa, vam comprar material informàtic per intentar reduir aquesta bretxa digital, no?, de famílies que encara no podien disposar d'aparells electrònics o informàtics. Bueno, moltíssimes accions de recolzament al comerç local. Jo diria que en línies general, fins a data d'avui, ha sigut un mandat que, pel que sento a gent més gran i amb moltíssima experiència, diuen que és dels més difícils de la democràcia. No? Mm-hmm. I sobretot com ha sigut gestionar-ho, no?, en temps de pandèmia, perquè ha sigut complicat, sobretot en tema de comunicació, no?, amb els vilatans, a intentar ser al costat de la gent en una crisi sanitària com aquesta. Clar, i a més, clar, els ajuntaments havien de mantenir i procurar assegurar, lògicament, la salut i la seguretat dels treballadors de l'Ajuntament i amb gent al carrer, perquè, per exemple, nosaltres tenim la nostra Guàrdia Urbana que, lògicament, havien de fer un servei extraordinari i molt potent i clar, amb el conseqüent risc de contagis, no? I difícil, però crec que ens van sortir bé, que tant a nivell informatiu com a nivell d'accions concretes no van parar de treballar durant tots els dies al peu del canó i posteriorment, ara que ha passat, pues, patim aquestes conseqüències, no? Primer de la pandèmia i ara d'aquesta guerra d'Ucrània que també està colpejant molt fort a les famílies i també als ajuntaments. Mm-hmm. Sobretot aquest 2022, no? Valoració general d'una mica d'aquesta represa també festiva, cultural, també que ha tornat, no?, una mica als carrers del municipi, hem tornat una mica a fer aquesta vida normal. Com valora grans tres aquest 2022? Bueno, teníem moltes ganes ja de tornar amb aquesta normalitat. Ja la festa major d'estiu pues, va ser molt potent, amb moltíssima participació, i els inputs que ens arriben pues, són molt positius. Ara al gener pues, comencem amb la festa major d'hivern i bé, pues, continuar a intentar pues, amb les diferents eixos que tenim de treball, com és la formació dels nostres aturats, la inversió, noves inversions al polígon, no?, per tal de fer aquesta promoció econòmica, per crear més inversió i per crear nous llocs de treball, el tema de l'atenció social, el tema sobretot també de la inversió pública, que aquest 2022 ja portem una xifra rècord a l'Ajuntament, una xifra d'inversió real de 2 milions d'euros, que no havia passat mai. Per tant, molt contents i satisfets de la feina, encara que és difícil, però crec que s'està duent una molt bona feina. Ara parlava d'aquestes dues festes majors, la d'estiu, la d'hivern, que es du a terme del 15 de gener al dia 30, ja amb aquests preparatius, no?, d'aquesta festa major d'hivern, que també és molt important a Constantí, també és una de les fites marcades a l'agenda del calendari festiu del nostre territori. Sí, la festa major d'hivern, la de Sant Sebastià, és la nostra festa major petita, podríem dir-li, no? La grossa i la gran és la de l'estiu, que molta gent surt al carrer i aquesta pues, és més íntima, és més amb jocs tancats, al poliesportiu, a l'Ajuntament també fem alguns actes, i el que procurem és això, no? Intentar pues, que aquesta festa més íntima pues, sigui més cultural, més diferent, no?, que la més festiva que es fa a l'estiu, però ja acabant d'ultimar els últims detalls i també pues, un cop de seguida que acabem les festes de Nadal, pues poder ja fer partícips a tots els veïns i veïnes. Cada cop, alcalde, són més actes festius que fem durant tot l'any, perquè ara fa no res, a Constantí se celebrava la Fira de l'Oli Nou, també les jornades gastronòmiques, vaja, és l'oferta que ja s'està adaptant a tots els municipis perquè durant tot l'any doncs, podem gaudir, no?, d'aquestes jornades gastronòmiques i coincidint també amb la collita de l'Oli Nou, per exemple. I a més que aquests darrers anys també molta gent gran, no?, que al final és la veu de l'experiència i és aquí també jo crec que sempre hem d'escoltar,
A Constantí hi ha hagut un abans i un després, no? Amb el tema cultural, amb el tema d'activitat gastronòmica, i això és gràcies, lògicament, a la feina que es fa des de l'Ajuntament, però també, i bàsicament també per la feina que fan les entitats del poble, que sense elles, lògicament, molts dels actes no es podrien dur a terme. En aquest cas, doncs, amb la fira de l'Oli Nou que vam fer el passat diumenge a la cooperativa agrícola Sant Isidre, doncs el pati estava ple a rebentar, no? de gent que volia acompanyar i al final tastar l'oli i comprar, no, les garrafes de Sencelles, no, d'oli. Per tant, contents, la veritat que molt contents per tota la tasca que s'està fent a nivell d'entitats i d'actes culturals, etc. I crec que aquesta és la línia. Aquesta és la línia que hem de continuar sempre amb l'altre vessant, no? Lògicament, això, pues, té una afectació econòmica a les arques de l'Ajuntament i pues, paral·lelament, crec que és molt important treballar com estem fent la promoció econòmica de noves inversions al polígon per tal de no obtenir que puja impostos i que la situació econòmica de l'Ajuntament, pues, continuem tenint molt de múscul i, per tant, continuar fent obres, no? Com deia, pues, arribem aquest any amb aquest rècord d'inversió. Ara anaven a entrar aquestes obres municipals, no? Sobretot molt centrades en aquest projecte del PPU-13, el polígon industrial de Constantí, en què ja s'està començant a construir aquesta nova àrea industrial amb els timings ja més o menys establerts, ja que hem d'arribar aquest 2025, que s'hi crearà i sobretot aquesta importància, no?, de crear aquesta zona industrial a Constantí, que ja s'han d'anar a fer tots els preparatius any a any. Sí, ara ja, pues, fa uns dies vam aprovar ja per Junta de Govern aquesta aprovació inicial d'aquest pla parcial urbanístic, el número 13 de Constantí, que és el que toca darrere de les Gavarres, diguéssim, del centre comercial de Tarragona, i fins a arribar, diguéssim, a tocar el polígon Riu Clar de Tarragona, també. Pues ja ho vam fer l'aprovació, ara hem demanat ja els informes sectorials, la publicació, els butlletins, etc. I, bueno, esperar, pues, que arribin, lògicament és un pla parcial important, pues, que les possibles modificacions que s'hagin de fer, que ens indiquin, i fer ja l'aprovació definitiva i ja el tancament ja definitivament d'aquest tema urbanístic i ja, pues, que s'iniciï la construcció amb la inversió i la creació de nous llocs de treball, que al final és el que intentem, no? Intentem que Constantí, bueno, tenim un polígon logístic que és molt potent i intentem, pues, que Constantí centrar-lo al mig de tot del sector i el mercat logístic, perquè avui en dia és un dels temes que més importància està tenint, no?, amb l'activitat econòmica. Una de les obres importants i també darreres que han fet des de l'Ajuntament de Constantí és la rehabilitació, no?, de la Casal de la Llar de Jubilats, una altra obra per ajudar aquest col·lectiu. Si parlava de la veu de l'experiència de la gent gran, doncs també de rehabilitar aquest casal de la llar de la gent gran. Bueno, és, bàsicament és manteniment, no?, que fem a tots els edificis municipals, per exemple al poliesportiu, a la biblioteca, també últimament hem fet unes inversions importants a nivell de tecnologia, a tots els edificis municipals, no?, a llar d'infants també, doncs, lògicament és un continu que s'ha de continuar fent. Ara també tenim previst el camp de futbol, també el canvi de la gespa, la construcció d'una nova aula també per a la formació als nens i nenes de futbol base. Fa poc també van canviar totes les lluminàries LED, o sigui, és un constant, no?, d'inversió i de manteniment en tot, perquè si no, si no s'inverteix, doncs és una mica el que ens va passar quan vam arribar a l'Ajuntament, no?, que ens vam trobar un Constantí paralitzat en què no s'invertia res, i quan vam arribar, doncs ens vam ficar les piles per tal d'accelerar tot aquest tema i lògicament la gent de Constantí ho veu i ho nota i al final gaudeix d'aquests millors serveis. I en qüestions d'inversions i creixement econòmic també s'ha d'anar de la mà d'altres municipis, i en aquest cas hi ha una de ben important, que són els serveis funeraris, de la mà de Salou, Vilaseca i Reus també, que s'intenta fer, doncs, aquesta sinergies per crear aquest servei municipal funerari. Com està aquesta gestió i sobretot que si serveix d'exemple, no?, per crear aquestes sinergies entre consistoris per tirar endavant, doncs, obres municipals? Bueno, crec que és molt important, eh? Arribar amb aquest acord d'inici i de consensuar aquesta voluntat d'anar junts amb aquest servei. Un servei que és molt sensible, lògicament, quan una família perd algun ésser estimat, doncs, són moments difícils, i crec que des de la vessant pública, 100% pública, pues es pot donar un millor servei, de més qualitat i sobretot també, pues, més econòmic, no?, que amb el sector privat. Com ja deia, pues, en moments difícils, pues, crec que les administracions públiques hem d'estar fent un millor servei. Nosaltres ara, pues, esperem poder construir, iniciar la construcció de la nostra sala de vetlles, i per tant que vagi en paral·lel amb la creació d'aquesta nova empresa pública, que també és l'inici, no?, d'aquests serveis que moltes vegades es parla, no?, dels serveis de l'àrea metropolitana. Doncs estic segur que en un futur s'afegiran més municipis amb aquesta nova empresa supramunicipal. I aquest és el camí a seguir a nivell també d'àrea metropolitana, no? I ojalà
pues es pugui també fer passos amb el transport públic, per exemple, que és bastant deficient aquí al Camp de Tarragona, o amb altres molts aspectes que segur que si entre els diferents municipis treballen conjuntament, la ciutadania veurà una millora important amb els serveis que els oferim. Alcalde, també parlant del que va passar fa poques setmanes, parlem, no, de l'incendi que va succeir a l'empresa FPS de Constantí. Com van viure aquest succés? També s'amenaça abans de fer el simulacre del Pla Secta, com van gestionar-ho, no? Perquè sempre és una situació d'emergència de poder explicar als vilatans del que va passar i com ho van viure en aquest sentit. Bueno, jo de seguida que em van avisar des del centre d'emergències de la Generalitat vaig anar a l'edifici del 112 per conformar aquesta comissió de seguiment de l'accident i bueno, ja ens vam trobar doncs, amb el delegat del govern, amb els tècnics de protecció civil i bueno, bàsicament doncs, això, no? Esperant notícies dels tècnics, sobretot de bombers, per poder oferir a la població tota la informació verídica i el temps més real possible, no? El més ràpid possible. Lògicament són situacions d'emergències i moltes vegades és difícil, no? I els primers que hi arriben bombers, doncs, jo només tinc paraules d'agraïment per l'enorme tasca que fan i en aquest sentit, doncs, bueno, un incident que al final no va ser greu, un cop va passar tot, doncs, vam poder veure que els nivells d'emissió sí que les primeres hores de l'accident van ser altes, però després de seguida ja van baixar i al final doncs, no va haver una afectació directa a la població, perquè recordem que es va només confinar una part del polígon, que es va fer sonar les sirenes també en una part del polígon. I bueno, esperem i desitgem que aquests accidents vagin a menys, no? Perquè lògicament això pues, crea una sensació d'inseguretat important, no? I a més venim d'on venim, no? L'accident d'Icoxe que va causar diferents morts, un d'ells un veí de Constantí, i crec que s'ha de treballar més i millor encara, no? Amb el tema de les emergències aquí al Camp de Tarragona. Sobretot després del simulacre del Pla Secta, que vaja, si més no, també la sensació, alcalde, és que també s'ha pogut, si més no, fer aquest simulacre per donar més informació a la població, no? De què ha de fer durant el simulacre. Ha pogut, després d'aquest simulacre, parlar, no? amb els vilatans de com ho van viure aquest simulacre i si ja tenen doncs, aquesta informació, no? De què fer durant el simulacre, que era el primer simulacre que es feia de risc químic tan gran. Sí, el que, clar, nosaltres no entràvem, el simulacre es va fer al polígon sud, nosaltres formem part del polígon nord, i el polígon nord, bueno, Constantí, la Paloma Fumet, Morell, Vilallonga, etc. Nosaltres es farà un simulacre segurament la primera meitat del proper any, almenys així ens ho indiquen des de Protecció Civil de la Generalitat, però bueno, els inputs que tinc del simulacre del polígon sud jo crec que són positius, no? Al final van haver també, doncs, lògicament, petites incidències, com per exemple els SMS que s'enviaven a la gent que estava dintre de la zona d'afectació, doncs, alguns arribaven en anglès, altres persones no tenien activada, no, poder rebre aquest tipus de notificacions, però bueno, tot això s'ha anat treballant amb moltíssima informació, amb moltíssima pedagogia i sobretot conscienciar, no, com bé deies, conscienciar la població, perquè en un moment d'emergències no sap moltes vegades com actuar i això ho hem de tenir lògicament molt interioritzat, no? I el primer és confinar-se i tancar-se en el primer lloc que puguem tindre una mica de confinament, no? També parlant, alcalde, d'una qüestió també que ens afecta moltíssim és el camí al 2030, les Nacions Unides, aquesta agenda dels objectius de desenvolupament sostenible, com estan treballant sobretot aquests els ajuntaments, no? Del que demana, no? L'Organització de les Nacions Unides de tenir aquests nivells i paràmetres, que sempre és aquesta tasca primer de conscienciació, no? I després també doncs, aquestes accions municipals per tal d'arribar a aquest 2030 amb els nivells que marca la ONU. Nosaltres des de Constantí ja portem moltes mesures ja fetes, realitzades ja al municipi, doncs des de canvi de lluminàries de les que hi havia abans, de vapor de sodi a LED, molt més respectuós amb el medi ambient, doncs al polígon, a tots els carrers que estem fent d'obres noves, renovació integral, canviem ja llum LED, tot el grup Sencelles també està ja canviat a llum LED, canvi de tuberies, la xarxa de sanejaments també pel tema que respecta a l'aigua també és molt important, lògicament el rendiment de la xarxa és important i nosaltres portem fent aquesta substitució també de canonades des del primer dia, amb moltíssima inversió. Després hem instal·lat carregadors de vehicles elèctrics també perquè la gent ja que adquireix un vehicle elèctric o híbrid doncs ja també tingui llocs al municipi de poder recargar-los.
bueno, moltíssimes campanyes de conscienciació, i bueno, ja tenim elaborat ja el PAES, aquest document que vam signar amb la Diputació pel Pacte d'Alcaldes i Alcaldesses pel Clima, per tal de continuar, no?, continuar fent accions per tal de mitigar aquestes emissions de CO2 que primer nosaltres, els ajuntaments, emitim també, però també de conscienciació a empreses i a veïns i veïnes. Tot passa per aquesta inversió també municipal, no?, d'intentar, doncs, sí, canviar aquesta energia verda. Correcte, sí, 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 no? I moltes accions més, no?, com un que diria, però bueno, crec que en general es fa un pack important i bueno, la previsió que tenim és aproximadament d'1.800.000 euros en inversió, doncs, des de canviar fluorescents de les oficines fins a moltes altres accions que més grans també que poden influir, doncs, als diferents vectors, no?, que influeixen en el clima. Doncs acaba, ja per anar acabant l'entrevista, doncs preguntar-li, no?, aquestes fites per aquest final d'any del 2022 i també de l'inici d'aquest 2023, que també es preveu molt, molt intens. Bueno, sí, jo desitjar a tothom moltíssima salut, que ja veiem que quan tenim la salut no la valorem, però hem vist amb la pandèmia que és molt important, i sobretot això, no?, que puguem sortir, ja que hi hagi pau a Ucrània, i que puguem sortir d'aquesta crisi econòmica i que la gent pugui ser una mica més feliç, no?, i viure la vida, no?, perquè veiem que la vida cada cop és més complicada, no?, i crec que és important baixar una mica de peus a terra i escolta, entre tots, fer un món millor, no?, en molts aspectes que encara s'ha de lluitar moltíssim. Òscar Sánchez, alcalde de Constantí, moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. Estarem ben pendents de tota l'actualitat municipal que passi a Constantí. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'entrevista i per la gran tasca que feu d'informació. De veritat que gràcies per convidar-me.